La premsa d'avui s'ha llevat impactada per la via catalana organitzada ahir. El Nou Esportiu, per exemple, parla de via rècord. En pàgines interiors il·lustra el tram que passava per l'estadi. Camp Nou, Gran Via. També d'aquesta notícia parlen a l'esport. A la part superior, la via catalana va creuar el Camp Nou. La notícia principal és la classificació d'Argentina pel Mundial del Brasil 2014. Mundialista Messi. En pàgines interiors reprenen el fil del fitxatge d'un central. River Plate vol col·locar Balanta al Barça. A Mundo Deportivo, una estratègia semblant a la portada de l'esport. La via més esportiva és a la part superior de la pàgina, però el tema central és la jornada internacional d'abans d'ahir, els partits del Brasil i d'Argentina, els cracs del Mundial. En pàgines interiors parlen d'un Barça més resistent. Martino ha introduït algunes variants en la manera de treballar per arribar al màxim nivell al mes de maig. A la Gazzetta dello Sport italiana, la Fórmula 1 pren bona part del protagonisme de la portada. Raikkonen arriba a Ferrari, on tornarà a vestir de vermell. El francès L'Equip remarquen que d'aquí a 65 dies la veritat, ja que la selecció bleu s'ha classificat pel Mundial que es disputarà d'aquí a 2 mesos. A l'Argentina, Olé dedica la portada a la classificació de la selecció pel Mundial del Brasil 2014. Garotas, allà vamos! A Mèxic, en canvi, carreguen contra la selecció després de la derrota enfront dels Estats Units. Rècord titula Infames y no hemos tocado fondo.